El Centre de Convencions Internacional de Barcelona ha generat a la ciutat des del seu començament a mitjans de 2004 més de 509 milions d'euros. Aquesta xifra prové dels congressistes que, quan venen a la ciutat, gasten uns 1.300 euros. Enguany, gràcies a l'organització de certàmens com el Primavera Sound, la facturació del recinte ha superat els 34 milions d'euros, que suposa un increment d'un 44% d'ingressos en referència a l'any passat. El Centre de Convencions Internacional de Barcelona ha acollit durant aquest any 2007 un total de 125 esdeveniments, el que representa més de 160.000 delegats arribats de tot el món. L'èxit del CCIB, segons l'empresa gestora, és que és l'únic centre a Barcelona pensat per acollir convencions i congressos de gran i mitjà format, i ara estan treballant per acollir més esdeveniments internacionals. La carta de los Reyes Magos, diremos que vamos a seguir trabajando para seguir en posición de líder, como somos actualmente entre las cuatro más grandes ciudades del mundo en términos de turismo de negocio, y debería ver si seguimos trabajando con el aeropuerto para que podamos seguir aumentando las conexiones, sobre todo a nivel internacional e intercontinental. El CCIB pertany en un 80% a una empresa francesa, GL Events, en un 12% a l'Ajuntament de Barcelona i en un 8% al Gremi d'Hostaleria de la ciutat.